aceptar la invitación a dialogar sobre un llibre titulat Diàleg intercultural i interreligiós, dialogar, doncs, per tant, el diàleg. Aquest llibre ens parla del dret i del revés, tal com ell acostuma a fer, del diàleg, i no tant del diàleg dialèctic, del diàleg interreligiós, aquell que no va més enllà dels nivells doctrinals també necessaris per opinar i per raonar, sinó del dialògic, de l'intrareligiós, que és aquell que té lloc en les profunditats de la persona, que tracta amb el tu profund i no únicament amb el seu pensament. La recomanació de la lectura és perquè en Rimon sempre sorprèn. Què vol dir que sempre sorprèn? Ell fa els seus ordenaments, recull més o menys l'estat de la qüestió des de les diferents disciplines, les diferents tradicions textuals, etc., ja siguin acadèmiques o siguin religioses, i et porta un punt que fa un salt. I ens diu quelcom nou. I en aquell llibre és molt present, això, també, De quin diàleg ens parla Pànica? Ens parla d'un diàleg obert, interior, que cal que emergeixi de la dimensió més profunda del nostre ésser, tal com llegíem en aquest sermó de la muntanya, quan dialoguis amb algú, considera el teu interlocutor com una experiència reveladora. El problema que tenim és que pertanyem a una religió, a un partit polític, o al que sigui, i ens creiem que la nostra creença és la veritable, i que, per tant, hem de convèncer i hem de vèncer en comptes de pensar que el nostre pensament mai no és pur, perquè estem fets de mútues interpenetracions que en complementen i que són usos en el sentit continu de la xarxa de la realitat. El diàleg ens diu no és tant per vèncer o per convèncer, sinó per arribar a veure'm a mi mateix a través de l'altre, de manera que sigui l'altre qui em revelgui els meus propis prejudicis. En el fons, ens diu, no em puc entendre a mi mateix sense entendre els altres. Quan dialogo, doncs, haig d'estar disposat a renunciar a les meves seguretats. Haig de posar en qüestió totes les meves certeses. El diàleg ha de transformar-me. Des d'aquesta vulnerabilitat, des d'aquesta nuesa, el diàleg involucra l'home en la seva totalitat. Penseu que en Rimon és un dels capdavanters, dels pioners del diàleg interreligiós. Quan ell parlava del diàleg interreligiós, aquí a Europa, pràcticament res. Llavors es pot considerar com un dels avançats del diàleg interreligiós i intercultural. Ara això ho creiem, una paraula que utilitzem sovint, però és l'expressió i tot té clar que s'ha de fer d'una manera o altra, en Rimon ja va reflexionar sobre això. És vital en el diàleg el creixement, la novetat, la llibertat, la transformació i la revolució. És un procés continu, no s'acaba mai, i al mateix temps no queda mai exaurit. És un pas molt difícil, És el pas de fer confiança en l'altre i creure el que l'altre creu o pensa. Pànica no és algú que es tanqui en un despatx i digui vaig a fer-me una religió amiga. I agafo quota islàmica, una mica d'aquí, una mica d'allà, i em construeixo una religió cerebral i em faig el meu puzzle. Això no va així. El diàleg interreligiós no va de fer un puzzle intel·lectualment sostenir, que s'aguanti, fonamentat, simplement com a fruit d'una reflexió intel·lectual, sinó que per raons biogràfiques Pànica es troba en diàleg amb l'Índia. I l'Índia vol dir hinduisme i budisme. Per raons biogràfiques, perquè era fill de qui era, per tot ara era indi i hindú, perquè l'any 54 Fenosa va posar un dia a l'Índia, i si està 3 anys, i després hi tornarà un cop i un altre, i acabarà fent una immersió en el món índic amb una força extraordinària. Per raons biogràfiques, per això hem publicat una biografia Pànica, de Maggi Pilarski, perquè la biografia explica l'altra. No és algú que cerebralment decideix
fer un plus, sinó que per raons biogràfiques el seu camí el va portar al diàleg amb l'hinduisme i el budisme. La història demostra que uns quants pioners poden fer meravelles, ens diu. Jo descobreixo amb pànica un cop més aquest savi que s'avança al futur, que elabora imatges, conceptes i models a partir de la seva experiència, que ja formen part del nostre vocabulari, com dius, aquells models que cita també, de vegades no sabem qui és que els citava, i realment no va ser ell el primer en fer-ho. És un llibre molt, molt bonic, molt llegible, és a dir, dels grups que hem tret n'hi ha de gustos, aquest és un llibre molt a l'abast de tothom. Hi ha tot el Raimon aquí, totes les seves conceptes, les seves categories, el seu diàleg biològic, tot aquest, això que hem sentit tantes vegades, però crec que l'intent seu, poder per facilitar aquest diàleg intercultural i interreligiós, és que fos també entenedor, que fos clar. És un llibre accessible, però inquietant, en molts moments.